Som a la Barceloneta. Volem conèixer el barri mariner de Barcelona al costat d'una persona que porta el mar a la sang, el Cristian. Sempre ha sigut un barri aïllat de Barcelona, no? Ha sigut un barri que no s'ha deixat massificar. A altres barris de Barcelona vas pel carrer i no coneixes a ningú. I aquí, per exemple, surts a comprar pa i tothom et coneix, no? Perquè és més un poble que un barri de Barcelona. Jo recordo de petit, això, anant pel carrer, tothom ens coneixíem, sabíem de què treballava el seu pare, el teu pare, i a la vegada els nostres pares coneixien. Tot era com una red, no?, de pesca, igual. I això, molta tradició pesquera, sobretot. Sempre ha sigut tradició treballar a la mar, no? I ja et dic, i les dones també ajudaven, no?, cosien les reds trencades dels homes que anaven a la pesca. El mar ha marcat el caràcter d'aquest barri. El seu dia a dia seguia el ritme de la feina sacrificada dels pescadors. De vegades, marxaven llargues temporades, però sempre acabaven tornant. Encara avui, entre els veïns de tota la vida és difícil trobar algú que no estigui vinculat al mar. El meu pare i el meu avi també han treballat a la fàbrica de gel. El meu besavi treballava a la mar i la meva besàvia li arreglava les reds. I jo he passat la meva infància a la fàbrica de gel del port, amb el meu gos i jugant per allà. I per això també ho he viscut de molt a prop, no? El que passa és que la generació nova, nosaltres, ho hem deixat una mica de costat per dedicar-nos a altres coses, no? És el que passa. La gent jove, potser no la treu tant. I clar, no dic que això sigui dolent, no? Perquè, bueno... Però sí que ha canviat, i ja no és el que era, no? Sembla que al jove ja no els agrada la duresa de la vida marinera, però el Cristian ha heretat la fascinació pel mar d'una manera molt especial. Sempre m'han agradat els animals i sempre m'ha agradat l'aigua. Llavors vaig deixar d'estudiar perquè no se'm donaven molt els estudis i vaig començar a treballar de cambrer. Jo era superconscient que no podia aspirar a un lloc de treball així com cuidador, no? Pots fer alguna cosa, voluntariat i tal, però realment dedicar-te a això i guanyar-te la vida és molt difícil, sense una carrera, un títol o el que sigui, no? Tot i les dificultats, ell volia estar a prop dels dofins i va recórrer a la gent que treballava per salvar-los. Jo vaig arribar al CRAM i sense estudis hi vaig veure un món ple d'universitaris, ple de biòlegs, ple de veterinaris. I clar, et sents superpetit, no? Superinsegur del que vas a dir, de fer les coses bé. I també superinsegur a l'hora de manipular un animal, no? No tant si em mossega, sinó si no ho faig bé, l'estic estressant, no l'estic estressant, se'n caurà, però jo treballant amb una formiga i quedant-me les hores que feia falta i preguntant-lo tot, mil cops si no ho entenia, i vaig estar cada dia allà currant com el que més, perquè era el que jo volia i tenia que aconseguir-ho com fossi. M'agrada tant la mar i els animals que en ell viuen que porto el braç tatuat, és el meu primer tatu. Són una família d'orques, es veu el mascle dominant i aquí tenim la mare i la cria. Representa el bonic que és veure aquests animals en llibertat i no tancats en una peixera. Tinc un altre tatu, no?, perquè és un vici. Això comences i no pots parar de tatuar-te, no? I, us ho ensenyo, si voleu. És la rosa dels vents, no? I a cada punt hi ha una inicial de la meva família. És la gent de la meva família que ha donat un romp a la meva vida, no? I com jo us he dit que és un vici, doncs avui m'he decidit fer un altre tatu. Esteu invitats a veure i ara, si voleu, us presento a qui em tatua, que ja està fart de mi. Em vull fer la imatge d'una orca de la cultura Haida, que era un poble indoamericà que tenia molta relació amb els animals, i a cada animal li dedicaven un tòtem i una funció, i per mi té molt de significat i crec que també es mereix un lloc al meu cos. Soc la mare del Cristian, soc tatuadora i avui li faré un dels tatuatges que per ell
són més significatius, que seria una orca estil Aida. Però ara té 21 anys, és el tercer gran tatuatge que li faig i per ara serà l'últim, durant molt de temps. Hi ha una imatge del tatuatge que està com molt classificada en el món de, pues, de barri bajo o gent amb poca cultura. Jo tinc que dir que tot això no és veritat i totes aquelles persones que tenen qualsevol dubte només tenen que introduir-se una miqueta dintre el món del tatuatge per donar-se compte que és una tècnica que està fent servir el ser humà des de fa més de 5.000 anys, que és una forma d'expressar-se, igual com pot ser una forma de vestir-se, una forma de pentinar-se o una forma de maquillar-se. És una tècnica de decoració, vull dir, no fa mal a ningú i bueno, els temps canvien i n'hi ha que adaptar-se i no hi ha cap problema. Per nosaltres no hi ha cap problema que el nostre fill vagi tatuat. Bueno, aquest he decidit fer-me la cama aquí i després quan m'acabi pues, pensaré fer una altra per aquí, al pit o alguna cosa. No sé, ja parlarem d'això, a poc a poc. Nosaltres no aconsellem mai a ningú, tant sigui el nostre fill com qualsevol client, que es ompli de tatuatges de cop, perquè és un canvi d'imatge i per tant un s'ha d'anar adaptant a aquests canvis d'imatge. El fet que el Christian, que té 21 anys, ja porta mig braç tatuat també d'orques, després porta al peu una rosa de los vientos i ara es fa aquest, té 21 anys, va començar amb 19, tot n'hi ha que fer-ho a poc a poc i sempre que es vulgui tatuar tindrà l'apoi dels seus pares, però amb tranquil·litat. La mare comença a fer els preparatius pel tatuatge. Ja no hi ha volta enrere. El Christian haurà de patir per gravar el seu amor pel mar i sembla que està una mica nerviós. És que com que tens el genoll una mica tot, se me'n va cap a un cantó. Tant la mare que sóc jo com el pare que és el Toni, que es dedica a fer piercings i fa els dissenys dels dibuixos, és el que ha fet tot el muntatge, ha escollit la tipologia de lletra i el muntatge en general del dibuix. I el que és l'escrit que hi ha al voltant, doncs ja us ho explica el Christian, que crec que és el que realment us ho ha de dir. Bueno, és l'escrit de la cita que surt del llibre de l'Ibera de Willy, no? I bueno, estos ojos descubrieron las estrellas. Que la frase sencera es: estos ojos descubrieron las estrellas cuando el hombre solo era un suspiro sobre la tierra. Per mi aquesta frase té molt de significat i jo crec que tindrien que tindre almenys un respecte perquè aquest és el seu món, el seu i de tots els animals a la terra. El fet que ell sigui el meu fill i que jo li pugui aconsellar, sempre li dic que tot allò que es faci té que ser algo que ell no s'arrepentirà mai. Je pense à toi très fort, je pense à toi encore, je ne vois que tes yeux. No hi ha dubte que el Christian està convençut del seu compromís amb el mar per tota la vida. Ha dedicat molts esforços a estar a prop dels dofins i el tatuatge és un símbol de tot el que li ha costat. La mare deixa l'herència marinera gravada a la seva pell. Al barri, l'amor pel mar encara es transmet de pares a fills. El dibuix ja comença a tenir la seva forma. Bé, molt bé. Una mica de mal, però per estar guapo n'hi ha que patir una mica. El tatuatge és només un reflex de l'amor pel mar que el Christian demostra cada dia amb la seva feina. El seu somni era estar a prop dels dofins. Ara treballa per salvar allò que tant estima
i ho ha aconseguit després de molts esforços. Havia un lloc per mi, no?, en aquesta organització i mira, em van oferir el lloc i vaig començar a treballar, no? I el fet de no tindre estudis no vol dir que no puguis aconseguir els teus somnis. Si tu curres i vals i és el que vols i ho persegueixes, arriba, tot arriba. Ara, el Christian té la vida d'un dofí a les seves mans. Al proper capítol, veurem com acaba el rescat.